Uix, nena. Hola. Tinc dues notícies. Una de bona i una de dolenta. Quina vols primer? La bona? La bona. Tinc dues entrades per anar al concert d'Antònia Font d'aquesta nit. Què? Les has aconseguides? Vuitena fila, entrades com a tu t'agraden. I la dolenta? I la dolenta és que jo no puc venir. Perquè m'ha trucat la Dani, que està molt fotuda, i no sé, l'he convidat aquesta nit a sopar a casa. Home, no fotis. Tens dues entrades pel concert d'Antònia Font i no m'hi vols acompanyar? Ja ho sé. Carinyo, però si tu aquell grup t'encanta. Ja ho sé, Víctor. Però és que, mira, la Dani m'ha semblat que necessitava parlar amb algú i... què sé. I ara jo què foto? Em vaig sol al concert? No, he pensat que volies trucar algú. Per què no truques al Pep? Segur que està penjat i et vol acompanyar. Al Pep? Al Pep. Ara que s'ha separat, aquest no para de follar. I això que estava trist. No sé, encara serà veritat allò que diuen, folles més que un divorci. Va, prova-ho. Segur que et diu que sí. Tu venes a Antònia Font i tu no vols acompanyar. Molt bé. Què preparats? Cuscús. Cuscús? I des de quan t'agrada el cuscús, a tu? Mira, no ho sé. Ho tret d'un llibre de receptes. I des de quan llegeixes llibres de receptes? Escolta, tu no hauries d'anar tirant? Ai, sembla que te'n vulguis treure de sobre. No, Víctor, no és això. Però és que entre fer el sopar, arreglar la cuina i tot plegat... No. Arlet, tu m'amagues alguna cosa, oi? Jo crec que ja sé el que passa. Tu i la teva amiga esteu... Què? Crec que tot això de la Dani és una excusa per emborratxar-vos i passar-vos tota la nit criticant els tios. Però què dius? Jo me'n vaig. Molt bé. I tranquil·la. Tens la casa per tu sola. Passa-t'ho bé, eh? Jo també. Adéu. Adéu. Bon dia tingui la senyora. Hola. No saps com va anar el concert d'ahir. Brutal! I el teu sopar, què? Bé. I la Dani com ho porta? Està una mica més animadeta? Sí. Has guardat la llet a la nevera? És aquí. Hòstia! Però si va sobrar un munt de cuscús. Tot no. Gairebé no em veu menjar, què va passar? Res. Que no li va agradar? Li va agradar o no li va agradar el cuscús? Sí, sí que li va agradar. Doncs se'n podria haver endut una mica amb un tàper, perquè n'ha sobrat tota una muntanya. Molt bé, què vols que et digui? Que no li va agradar? Doncs no li va agradar el meu cuscús de merda. Estàs content? La Cruz, que no ve. Doncs la Joana tampoc no vindrà, ja veuràs. No m'estranya amb el panorama que té a casa. Hola, noies. Ei, hola. Hola. Quants dies? Ja has acabat amb allò del trasllat? Sí, avui ja torno a fer classe. Doncs no et passis amb nosaltres, que aquests dies hem estat molt tranquil·les, eh? Ei, Arlet. Hola. Hola. Pensava que no arribava. Doncs t'ha anat de poc. Anem, Lídia? T'esperem, Arlet? No, aneu, aneu tirant, ara vinc. Fins ara. Fins ara. Adéu.
Arlet, que ho sento molt, que ahir em vaig trobar fatal i l'últim que em venia de gust era sortir a sopar. Clar. Per això vas desconnectar el mòbil. Em vaig oblidar de carregar-lo. Ja. Arlet, som amigues i ets genial, però jo... Jo no sento res més per tu. I el petó de l'altre dia va ser un error. Però llavors, tu i jo? Tia, jo puc tenir el cap fet un embolic, però hi ha una cosa que la tinc claríssima. Jo no sóc lesbiana. No, però si jo tampoc. Ho sento, he de treballar. Lídia, t'agafo un xampú. Molt bé.